amb una població cada vegada més envellida, el mercat laboral demana un perfil sanitari especialitzat en l'atenció de la gent gran. El màster d'Envelliment i Salut de la Universitat Rovira i Virgili és una formació semipresencial que et pot ajudar a impulsar la teva pràctica i el desenvolupament professional en aquests àmbits. Si estàs treballant, et podem oferir eines per millorar la teva pràctica assistencial. Si no estàs treballant, podem especialitzar-te en aquest sector en creixement. El máster es una propuesta única en toda Cataluña que te permite especializarte en el campo del envejecimiento, sea cual sea tu profesión. Una característica importante es la interdisciplinariedad, que se puede ver a través del profesorado con diferentes disciplinas y con la creación de grupos de trabajo de los alumnos, donde se promueve la colaboración de las diferentes profesiones sanitarias. Además, se incorpora la metodología de la investigación en las asignaturas, donde te permitirá mejorar la práctica asistencial del día a día con mayor garantía de éxito porque estará basada en la evidencia científica. Una de les coses que m'ha semblat molt interessant ha sigut el fet que pots personalitzar les teves pràctiques clíniques, segons la teva formació prèvia. Jo, per exemple, soc fisioterapeuta i les estic fent a l'àrea sociosanitària de l'Hospital Sant Joan de Reus. Aquestes pràctiques han sigut molt enriquidores per mi, ja que m'han permès veure molts tipus diferents de pacients i gràcies a això pots dissenyar un tractament individualitzat per cadascun d'aquests. Una altra cosa que a mi també m'ha agradat molt i m'ha ajudat bastant al màster, la veritat, és a tenir una visió més integradora de les diferents disciplines i això m'ha permès treballar de manera conjunta amb els diferents professionals sanitaris per tal de buscar un tractament comú per al pacient i que sigui més beneficiós. I també, òbviament, el fet que sigui un màster semipresencial a mi personalment m'ha anat molt bé per poder-m'ho combinar amb la meva feina. Actualmente hay mucha demanda de los profesionales sanitarios en el ámbito de la atención a la tercera edad. Cada vez la población es más envejecida y requiere de profesionales que conozcan las necesidades específicas de la gente mayor y puedan promover nuevas maneras de mejorar la asistencia que se les proporciona. En este aspecto, el máster ofrece las herramientas prácticas para poder afrontar tu día a día. En mi caso, yo trabajo en la unidad de atención intermedia del Hospital Universitari Sant Joan de Reus y el máster me ayuda mucho a ampliar la visión que tenía del paciente geriátrico y a poder relacionar las patologías comunes con los síndromes geriátricos y poderme adelantar a los posibles problemas.